el campeonat, no? Bueno, tot a punt. Obre'm el teu cor, que és el que sents dintre teu. Sí, aquí et veguis amb tu. Avui estiguin aquí amb nosaltres. Agrair també a la gent de la Federació Internacional de Futbol en Català. Una veu, un cor, rira ben amunt, que t'escolti amor. Rodoreda.